Cardedeu Informatiu, un informatiu que, com el dilluns, serà més curt perquè estrenem l'especial Fira de Nadal. Bona nit, Txell. Bona nit, Rita. Tot i això, avui tenim entrevista i ens acompanyarà en Josep Moulinas, que ens parlarà sobre lideratge al segle XXI. Dit això, comencem. La Crida per Cardedeu acorda presentar-se a les eleccions municipals del proper mes de maig. L'agrupació, que inclou membres de Procés Constituent, Iniciativa per Catalunya Verds i la CUP, decidirà el mes de gener com concorre a les eleccions. Ràdio Televisió Cardedeu i l'Associació de Jubilats estrenen el documental sobre la Guerra Civil, un relat amb 26 testimonis que expliquen com van viure els fets al nostre poble, especialment els 3 dies de bombardejos que van deixar 8 morts al poble. 20 anys de Fira de Nadal i el Torró Artesà de Cardedeu. Aquest cap de setmana, les més de 170 paradetes repartides pel centre de la vila han acostat de nou l'esperit nadalenc a Cardedeu. L'equip Epsilon de Cardedeu tornarà a córrer el Rally Dakar aquest 2015 després de l'incident de l'any passat, que va tenir el director de l'equip. El cardedeuenc David Oliveres ha empresonat molts mesos ja que la policia francesa va trobar droga al camió quan tornava del Perú. L'equip cardedeuenc reclama que millori la seguretat a la cursa. L'Assemblea de la Crida per Cardedeu d'aquest diumenge va representar un pas important de cara a presentar-se com a candidatura a les properes eleccions municipals. A més d'aprovar-se els punts que guiaran el funcionament i la pràctica política d'aquest grup, aquesta formació de les esquerres locals està ja treballant per decidir quina fórmula faran servir per ser presents al consistori. Debatut en petits comitès, en petites taules... Després de 6 mesos de treball conjunt entre persones provinents de partits polítics com Iniciativa i la CUP, o d'organitzacions com a Procés Constituent i Endavant, l'Assemblea de Crida per Cardedeu ha aprovat els principis que guiaran la seva candidatura i ha decidit presentar-se a les properes eleccions municipals. El debat, a partir d'ara, és quina fórmula faran servir per constituir la seva candidatura. La Crida ha aprovat o ha acceptat un què, amb uns punts bastant clars, esquemàtics però clars. El que no estem en moment de confirmar és el com. Aquest com no està madur, cal temps, volem seguir, intentarem arribar amb aquest com, però no el tenim clar avui. Tot i que convertir-se en una agrupació d'electors tenia bona acollida entre la quarantena d'assistents, aquesta fórmula s'ha criticat principalment per la necessitat de recollir 500 signatures en 20 dies un cop inscrita a la convocatòria electoral. Per altra banda, el sector més afí a Iniciativa s'ha posicionat a favor de ser una coalició de partits. L'altra opció que hi ha sobre la taula és la creació d'un partit polític nou. Tot i aquesta voluntat de convertir-se en una nova candidatura, el dubte és si tots els partits que estan participant a la Crida acceptarien qualsevol de les 3 opcions plantejades. És a dir, si davant d'un resultat que no els fos del tot satisfactori, continuarien renunciant a presentar-se. El diumenge, 11 de gener, decidiran en assemblea per quina d'aquestes 3 opcions es decanten. Des de l'Espai de Debat d'Educació de Cardedeu s'ha realitzat una iniciativa per afavorir l'autonomia dels més petits. Dimarts es va presentar una guia anomenada Ja Puc, on s'expliquen les capacitats i les responsabilitats que poden assumir els menuts en cada franja d'edat. Els nens i nenes de les escoles de Cardedeu hi han participat aportant experiències i dibuixos. Ja puc cordar-me les sabates, ja puc cuinar una truita o ja puc anar sol a l'escola. El projecte Ja Puc pretén impulsar l'autonomia dels menors. Per donar seguretat a les famílies i afavorir el creixement dels infants, s'ha creat una guia per especificar les competències en alimentació, higiene o llibertat a les diferents franges d'edat. La iniciativa s'ha pres des de la Xarxa d'Infància i Adolescència de Cardedeu, que està en marxa des de 2008 i que ha creat l'Espai de Debat d'Educació. S'ha agafat el tema de l'autonomia, l'autonomia lligada a diversos aspectes, com poden ser l'alimentació, la higiene, el dormir, les responsabilitats, la mobilitat, etc. I amb l'aportació de tota la gent, al cap d'un parell d'anys de treball, hem aconseguit fer la guia que presentem avui. El recull d'exemples concrets que reuneix la guia ha estat elaborat a través de les experiències dels nens i nenes de les escoles de Cardedeu, que també han estat els artistes de les il·lustracions. Els alumnes de secundària dels instituts també han participat en el projecte fent un petit vídeo. Ens van demanar que féssim un dibuix sobre les coses que fem a casa, si ajudem els pares, si endrecem les habitacions, si sortim sols a passejar o coses així. Jo vaig dibuixar que anava a comprar el pa passejant el gos amb les claus de casa i acompanyant el meu germà cap a l'escola. Jo vaig dibuixar escombrant a casa.
Jo no me'n recordo. Jo vaig dibuixar anar a passejar el gos. I ja està. A casa acostumo a ajudar a preparar a parar la taula, m'ordeno jo la meva habitació, faig el llit. Jo acostumo a ajudar a casa, però el meu germà és més petit i ho comença a fer, però encara no fa tantes coses com faig jo. La tendència actual és de protegir a la canalla davant la complexitat del món, veient més els riscos que les possibilitats que pot oferir. És per això que amb la guia Jo Puc es detalla l'espai de maduresa del menor que ha de començar a caminar sol pel món assumint responsabilitats. Després hi ha la contradicció que a l'escola els demanen una colla de, és a dir, una maduresa i uns aprenentatges, i que quan ja entren a l'adolescència volen una llibertat per la que potser tampoc els hem preparat. I llavors ens costa més que prenguin decisions assenyades si no els hem ajudat a créixer. En definitiva, la guia Ja Puc fa un acompanyament de l'autonomia que agafen els menors en molts àmbits de la vida quotidiana, i és que els infants poden fer moltes més coses de les que se'ls demana. La Fira de Nadal i del Torró Artesà de Cardedeu ha fet 20 anys. Un any més, la fira ha continuat creixent i ha omplert el centre de la vila d'actes, nadales i paradetes. Aquest cap de setmana s'ha celebrat la 20a edició de la Fira de Nadal i el Torró Artesà de Cardedeu. Amb més de 170 parades, la fira que marca l'arribada de les festes nadalenques és un esdeveniment que es pot considerar ja tota una tradició. I nosaltres estem molt contents. Vull dir, la gent ens diu que de fires n'hi ha moltes, i és veritat, hi ha moltes fires, però que té un caliu especial, i pensem doncs que per això la mimem tant i la cuidem, i està en un entorn molt bonic, i això doncs, potser sí que li dona un caliu especial. En aquesta edició de la celebració dels 20 anys, la Fira de Nadal ha volgut potenciar la presència d'altres entitats de la vila dins de la seva programació. Per exemple, els trabucaires van ser presents a la inauguració, tot i que no van poder disparar salves perquè no tenien els permisos corresponents de la delegació del govern, la mateixa que els ha imposat una multa de 25.000 euros pels fets ocorreguts durant la festa major amb el regidor del PP, Jaime Gelada. Bueno, doncs com que estaven anunciats en el programa, doncs el que van fer és llançar coets que, curiosament, tenien una càrrega d'entre 12 i 15 grans de pólvora, quan nosaltres habitualment una salva en té de 8 a 9. L'acte de cloenda d'aquesta fira de Nadal va ser diumenge a les 8 del vespre. Aquests dies les botigues estan més plenes perquè les festes de Nadal són molt a prop. Televisió de Cardedeu no ha pogut parlar amb la Unió de Botiguers de Cardedeu perquè l'entitat està a l'espera de constituir una nova junta. Tot i així, ho hem fet amb diversos comerços de la vila que ens fan recomanacions d'articles per regalar molt interessants. Falten molts pocs dies perquè arribi el Nadal i ja estem pensant en què regalarem als nostres familiars i amics. Alguns encara han de comprar tots els presents i d'altres, més previnguts, ja fan les últimes compres. Això li agradarà molt. Explica-ho al Josep Maria. Els dos llibres, les fotocòpies. Per tant, més moviment a les botigues i comerços aquests dies. Els botiguers tenen clar que no poden desaprofitar l'oportunitat. Es nota que la gent fa previsions, compra per Nadal, avançant, molta gent que mira, que ja tornarà, i per això d'aquí a Nadal oberts cada dia per donar el màxim de facilitats a la gent. Aquest 2014, però, no ha sigut un bon any. Les famílies encara noten el pes de la crisi en les seves economies i de retruc afecta el comerç local. Durant l'any ha estat difícil. De cara a Nadal sembla que potser no serà tant. Però bé, hi ha gent que ho ha passat molt malament durant tot aquest any, i bé, el comerç està en crisi encara, i potser encara trigarà una mica, però bé, hem de ser optimistes. Malgrat la delicada situació, apareixen nous negocis, com el de la Dorota, que va obrir el mes de juny i que espera que aquestes festes afavoreixin les vendes. A Loges és una botiga d'artesania i manualitats d'artistes cardedeuencs. És una manera de dar oportunitat a los artesanos de por aquí, a los artesanos del kilómetro cero, de proximidad, para que tengan un espacio donde puedan dejar sus cosas, mostrarlo a la gente y, bueno, por supuesto, vender. Ahora, en Navidad, eso es nuestra esperanza. Vender un poquito, ayudarnos un poquito unos a otros. Per aquestes festes podem regalar productes fets a Cardedeu? En Pau, en Rafael i la Dorota en recomanen alguns articles de quilòmetre zero. En quant a llibres, destacaria dues llibres de fotografia que han sortit ara, aquest mes de desembre. Un és Estel, Ermites i Esglesioles del Montseny, de Mariano Pagès. Unes fotografies nocturnes, un treball interessant.
També hi ha el llibre de Martí Boada i la Teresa Romanillos, del Parc Natural del Montseny, que han coincidit dos llibres sobre el Montseny. També destacaria la revista Vallesos, que parla de l'excursionisme, una revista cada mig any. I llavors també, de tema local, doncs, tots els fullets verdets, hi ha tota una col·lecció de la història de Cardedeu, però explicada pels nens en format de conte, que el Cesi ja s'ha il·lustrat per la Maria Vidal i que properament també tindrem una altra novetat. Com a estel·lar tenim el coixí de lectura, que és un coixí per poder posar el llibre i llegir còmodament, fet a Cardedeu per unes noies a mà. Amb el tema també de fet a mà també tenim aquests ninos fets en canxet, que estan fets per una gent d'aquí a Cardedeu, que hi ha els catalanets, hi ha uns àngels, i estan molt fets i són molt macos. Amb el tema audiovisual tenim el DVD que parlàvem de la televisió Cardedeu i els CDs i la música de la Damària Gelabert, amb l'últim. Amb el tema cultura també tenim un llibre de poesia que ha fet per la Núria Pujolàs, que l'ha presentat aquest Nadal, que és un llibre regal encantador. I amb la línia més a Cardedeu tenim unes llibretes, uns calendaris fets, en aquest cas el calendari del compàs que fem cada any, el calendari de la Pila Hors i les llibretes amb Cardedeu. Son las cosas de una de las mamás que conocí, que también es periodista, pero ahora hace estas cositas, son collars de lactancia, que el niño puede jugar, puede morder, y la mamá al mismo tiempo es muy elegante. Eso, por ejemplo, es una colaboración de Vía de Fang y la ilustración hizo Cinta Vidal. Las dos viven en Cardedeu. Hecho también... Mira, qué bonita. Una safata con estalada, feta a mà y feta a Cardedeu. Por ejemplo, agullas, muy buen preu. También feta a mà y feta a Cardedeu. Com us dèiem al principi de l'informatiu, avui al plató ens acompanya en Josep Moulinés, que ens parlarà de lideratge. Bona nit, Josep. Bona nit a tothom. Ens parlaràs de lideratge, però ben bé, quan parlem de lideratge, de què parlem? Bé, aquesta pregunta donaria per parlar molta estona, però per fer-ho molt, molt més curt i perquè tothom ens entengui, bàsicament dos coses. Lideratge, quan diem lideratge, no volem dir jerarquia, o sigui, pel fet de ser... una persona que ocupa una jerarquia dins d'una empresa o perquè tinc un càrrec o perquè tinc una responsabilitat, això no em fa un líder. Un líder és una altra cosa. Un líder són aquelles persones que exerceixen una influència als altres. Per tant, el líder, el fet de ser líder o no, no te'l dones tu a través d'una jerarquia, sinó te'l donen les persones arrel de la influència que tu fas en el teu entorn, no? I és una cosa que m'agradaria aclarir. Llavors, avui parlarem de les 10 claus de lideratge, aquesta és la proposta d'avui, i és una proposta, perquè ningú s'espanti, que va dirigida a totes les persones, no va dirigida, com deia al principi, a aquelles persones que ocupen una responsabilitat, que tenen un equip de persones per sota, en fi, que tenen sota la seva responsabilitat una feina o persones que treballen per elles. No? Per tant, tothom, en aquest sentit, tothom pot ser líder. Aquesta és la meva proposta. Tothom pot exercir lideratge a la seva vida. De fet, a mi m'agradaria llançar una pregunta als telespectadors. No? Sentiu que realment lidereu la vostra vida? Teniu objectius o formeu part dels objectius d'una altra persona? O sigui, la vostra vida pot ser liderada per vosaltres o que vosaltres sigueu els objectius d'una altra persona? Per tant, és una pregunta de reflexió que faig. No hi ha, o sigui, el lideratge no depèn d'una jerarquia. Podríem dir que és quelcom innat? De fet, si ara preguntéssim a les persones què significa per vosaltres un líder o què té un líder, de què està fet una persona que li posem aquesta etiqueta de líder, doncs sortirien moltes capacitats, característiques, competències, etc. Avui donarem claus, donarem algunes claus que hauria de tenir un líder o un lideratge en aquest segle, coses que funcionen o que s'adapten perfectament a el que es demanda en aquests moments, no? Tant en una feina com a la vida en general. No?
Doncs anem a parlar sí, de les claus. Anem al tema, que és el que els interessa. La primera. La primera clau és la coherència. O sigui, un líder ha de ser una persona coherent. O sigui, allò que jo dic que faré és allò que hauré de fer. No? De fet, això, si les persones que ens estan veient i escoltant tenen nens, es veu molt clar amb els nens, eh? Quan tu amb un nen li promets alguna cosa i no ho acabes complint, segurament tens un problema, eh? I segurament te tindràs una rabieta. Llavors, el que es demanda a la vida en general és que una persona sigui coherent, i això es valora, no? A mi hi ha una frase que m'agrada molt, que diu, allò que ets, tu, la persona, la teva actitud i el que fas, m'escridassa tant a l'orella que no em deixes sentir allò que dius. O sigui, al final, què vol dir aquesta frase? Vol dir que al final a les persones el que ens importa és el que acabes fent i passa per sobre de qualsevol altra cosa. O sigui, tu pots dir missa, com diem moltes vegades, pots dir el que vulguis, però al final el que val i el que quedarà amb mi és allò que tu acabes fent. Quantes vegades a les empreses, a les relacions, a la vida en general, les persones ens prometen coses, diuen que faran, diuen que deixaran de fer o diuen que seran d'una determinada manera, no? I al final el que preval és el que tu ets, no? Llavors, per tant, la primera clau seria els líders, la persona líder ha de ser una persona coherent. Coherència. La segona. Han de ser persones previsibles. Dius, què vols dir per ser previsibles? Sí, ha de ser persones que d'alguna forma, quan pensem en un cap d'un equip, ha de ser una persona que t'esperis la conducta que tindrà. O sigui, jo sé aquesta persona com reaccionarà del que li digui. Jo prevec com li influirà alguna cosa. O sigui, el que no és de bon líder, en aquest sentit, és aquelles persones que no saps com reaccionaran. O sigui, avui no sé si es llevarà amb el peu dret o amb l'esquerra. No sé si vindrà de bon humor o de mal humor. I aquesta notícia no sé com li sentarà, si bé o malament. Això, aquests dubtes a les persones ens generen més aviat por i fa que la comunicació no flueixi tant, no? Per tant, la segona clau és ser una persona previsible, una persona que actua amb coherència, ve una mica també de la primera, i que més o menys la seva conducta és esperable. En coherència, sí. Previsibilitat. La coherència, previsibilitat. La tercera clau seria l'actitud i la mentalitat. O sigui, un líder avui dia, al segle XXI, ha de ser una persona, això serviria pel segle passat també, però ara més que mai és una cosa que les persones cada vegada valorem més, no? I ens arrossega més, eh? I les persones són positives, tenen una actitud de centrades en la solució dels problemes, no en els problemes, sinó centrats en la solució, a veure com mirem endavant, com solucionem això, com ho superem, no? De fet, això diuen, hi ha estudis fets, que nosaltres, de per si, de sèrie, d'alguna forma, genèticament, la nostra càrrega ja determina el 50% de la nostra actitud més positiva o menys positiva, o més optimista o més pessimista. Per tant, hi ha un 50% que nosaltres no podem fer res. Llavors dius, bueno, és molt, sí, però hi ha un altre 50% que un 8% serien les circumstàncies que ens envolten, que ens afecten. Amb això tampoc hi podem fer res, però només ens afectaria un 8%, i la resta, que és un 42%, que és molt, és una part que sí que podem fer molt nosaltres. I aquesta part és com ens agafem aquestes circumstàncies, no? Com les afrontem, amb quina actitud. Perquè amb una persona, quan li passa una cosa o quan li passa una altra, diferents persones ens ho agafem diferent, o ens afecta diferent. Perquè unes persones veuen el got mig ple i unes altres veuen el got mig buit. Per tant, hem de ser persones, l'altre dia ho dèiem, no?, amb els aspectes de la felicitat en el treball, que es fixen en les coses positives i que volen tenir aquesta actitud. La quarta clau és el líder o el lideratge d'avui dia són persones que, per exemple, no creuen en comentaris tipus sempre ho hem fet així, tota la vida ho hem fet d'aquesta manera, que no tenen por a trencar, vols dir? Sí, que hi ha aquesta resistència, eh? Això segurament sonarà a moltes persones, eh? Posem coses, o volem fer coses, o amb l'equip, o amb els companys. No, és que sempre ho hem fet així, o ja ho vam intentar una vegada i no ens va sortir bé. Clar, aquesta actitud, a què porta aquesta actitud? Aquesta actitud porta a l'immobilisme. O sigui, aquestes persones que actuen d'aquesta manera ens conviden a què? A no fer res.
a quedar-nos quiets, a quedar-nos el que nosaltres diem a la zona de confort. Sí, està molt bé la zona de confort. Lo difícil és sortir a fora i la incertesa. Per tant, una persona, un líder o un lideratge del segle XXI no permet aquest tipus de... no es conforma amb aquest tipus de comentaris. La cinquena i última... Deixem avui amb la cinquena i així... Sí, fem-ne cinc avui. Fem-ne cinc i la propera vegada... El proper dia, el gener, en farem cinc més. La cinquena i última, el líder d'avui dia, i molt important aquesta també, és una persona que no té por a equivocar-se. No només no té por a equivocar-se, sinó no té por que s'equivoquin les persones que depenen d'ella, en el cas que depenguin d'ella, o que estan al seu entorn. Per què no té por a equivocar-se? O per què té aquesta actitud? Perquè entén l'equivocació, entre cometes, com una oportunitat, no com un error, sinó com una oportunitat de què? D'aprendre, una oportunitat de saber-ne més. De fet, hi ha un exemple molt clar. Thomas Edison, el que va crear la famosa bombeta, per crear-la va fer al voltant de 1.000 intents. No? La gent li deia, escolta'm, has hagut de fer 1.000 errors per al final encertar-la. No? I diu, no, jo no he fet 1.000 errors. Jo ara conec 1.000 maneres com no es fa una bombeta, no? Que és una altra forma d'afrontar-ho, no? Però és una mica aquesta mentalitat, no? Al final, a la vida i a les empreses i a tot arreu necessitem persones amb aquesta mentalitat que s'atreveixin a provar, que s'atreveixin a arriscar, i més en un segle XXI on és un segle d'innovació, de canvis, de creativitat. Llavors és impensable fer-ho des d'un altre punt de vista que no sigui aquest, no? I, ja per acabar, Txell, és determinant. Quants lideratges patim a les organitzacions, les persones que ens escoltin, quants caps o persones responsables tenim per sobre, que no ens permeten equivocar-se, que ens han generat por, que ja no ens deixen ser nosaltres mateixos. No? Llavors hem de fomentar un estil de lideratge que permeti això. Equivoca't, que d'aquí aprendrem i d'aquí evolucionarem. No hi ha evolució sense equivocació i sense aprenentatge. Aquí... Però abans que marxis et volia preguntar, volia demanar, aviam si ens pots donar el nom d'algun bon líder que hi hagi avui en dia. Bueno, això ja és una qüestió de cadascú, què ens influeix més o qui ens influeix menys, no? Però hi ha exemples clars, potser en el país en aquests moments, de les persones que el lideren en aquest sentit, i que ens estan portant o ens estan proposant un altre model de país. Això és seria un lideratge, et pot agradar més o et pot agradar menys, però genera seguidors, que aquesta és una mica la filosofia. No? Quan hi havia el Guardiola al Barça, per exemple, per mi era molt curiós, no?, escoltar-lo, perquè era una persona, doncs, que té una sèrie d'elements, entre ells tot això que hem dit, que el fan una persona que dius, m'agrada aquest criteri i jo em faig, no seguidor, però sí que me l'escolto i em sembla molt coherent el que diu. I una persona... El que deien, coherència, no? Això. Els requisits. Sí, sí. Molt bé. Pues res, jo abans d'acabar de dir bones festes a tothom, bon Nadal, cuideu-se molt, el gener tornem a estar aquí i tornem i completarem la proposta d'avui, que serà durant 5 claus més, i completarem aquestes 10 claus de lideratge. Molt bé, doncs el mateix et diem, que tinguis unes bones festes. Molt bé. Que ens veiem després de les vacances. Moltes gràcies. Gràcies a tu per venir. Ai, canviem de tema, perquè aquest cap de setmana Ràdio Televisió de Cardedeu ha presentat el documental sobre la Guerra Civil que aquesta casa ha produït conjuntament amb el Casal dels Jubilats. El documental va omplir l'Esbarjo Verdi i, vist l'èxit, ja s'han programat dues sessions més, una per demà a les 8 del vespre i una altra per dissabte a les 6 de la tarda. El meu germà tenia 16 anys i el van quintar, de la Quinta del Biberón. I a 16 anys el meu pare el volia amagar-lo. La meva mare, no, perquè llavors vindran i millor se t'emporten a tu. Si ha d'anar a complir, que compleixi. Jo no vam saber res més del meu germà, però llavors els meus pares van preocupar i les llistes militars sempre han dit desaparegut el 3 de setembre, en el combat de l'Ebre. Històries com aquesta són les que es poden sentir al llarg dels 55 minuts que dura el documental sobre la Guerra Civil que va presentar Ràdio Televisió Cardedeu davant un esbarjo ple. I és que ni els protagonistes ni molts dels mecenes no van voler perdre's l'estrena de la peça, que va emocionar a més d'un.
m'ha agradat molt, estic molt emocionada d'haver vist tot el que havíem viscut en aquest temps i no sé què més dir-te, perquè estic molt emocionada. Heu fet una obra molt bona, molt bona. Això ha de quedar de prescriure, això. Ha de quedar escrit. Que la televisió continuï. M'ha agradat molt i espero que també els que concorreixin a venir-ho a veure puguin aplaudir-ho també, perquè per Cardedeu ha sigut... I pels els que han pogut fer tota aquesta recopilació, també el meu homenatge i el meu agraïment. Aquest ha estat el primer dels quatre documentals que realitzarà Ràdio Televisió Cardedeu. Es preveu que els altres tres es puguin estrenar durant els mesos següents. El proper, sobre teixit associatiu de la vila, es presentarà al febrer. A partir d'ara, el Museu Arxiu Tomàs Balvei podrà ser visitat per persones cegues i sordes. Han incorporat una nova instal·lació i és que disposen una instal·lació adaptada per a persones discapacitades. Hem visitat aquesta instal·lació que mostra com es fa una píndola. Mitjançant un codi QR poden visualitzar el vídeo amb llenguatge de signes. Així poden acostar-se a l'audiovisual, a partir d'ara, les persones amb deficiències auditives. El Museu Arxiu Tomàs Balvei ha col·locat una instal·lació dedicada a elles perquè tothom pugui gaudir plenament de l'exposició. L'audiovisual mostra el procés de producció d'una píndola, des del morter fins a arribar a l'emmagatzematge. Aquest mòdul sensorial està col·locat a l'espai de la farmàcia. Nosaltres la tenim a la zona de la farmàcia perquè som un museu de farmàcia i a la farmàcia Balvei, i una miqueta ens ajuda a explicar el que és el discurs del museu, de la salut, l'elaboració de les píndoles, conjuntament amb el jardí, un jardí de plantes ramalleres, que també és una zona molt tàctil on poden anar-hi discapacitats visuals, poden anar-hi cecs, a tocar, a ensumar... A més, anteriorment, el museu ja disposava d'un altre espai per a cecs anomenat mirada tàctil, on el text en braille estava situat sobre les lletres de l'alfabet convencional. Això demostra que el Museu de Cardedeu fa un treball constant per l'accessibilitat de les seves exposicions. Intentem treballar amb l'accessibilitat. Tot el museu és accessible. Quan dissenyem una exposició també es tenen molt en compte els espais, que tothom pugui passar-hi, que una cadira de rodes no tingui cap mena de problema. Després, el que són les lectures dels textos a sala, intentem que siguin amb lletres prou grans perquè tothom pugui llegir-ho perfectament, etc. L'equipament cultural disposarà properament d'una instal·lació al jardí on no només intervindrà el tacte, sinó també l'olfacte. El Tast d'Autor ja ha presentat el cartell de la propera edició, que serà l'onzena. El cicle de música començarà el proper 9 de gener i s'allargarà fins al divendres 30. Música per tots els gustos i aires. Així és com es presenta el Tast d'Autors d'enguany, el cicle de música que any rere any concentra tonades en català a Cardedeu. Aquest cop l'organització s'ha esmerat en cercar propostes musicals d'arreu dels països catalans. Xavi Elias, Pau Ballbé, Adrià Puntí o el mallorquí Marcel Pic són alguns dels músics que passaran pel Tast d'Autors, que aquest any també presentarà diverses novetats. La línia Maginot estrena espectacle, i en Pep Jimeno i en Botifarra també estrenen espectacle, i en Joan Boada també. O sigui, aquest any anem molts d'estrenos. És moltes novetats i jo crec que aquest any més que mai apostem per tot arreu dels països catalans, que altres anys sempre hi ha alguna aposta de fora, però no hi ha Catalunya Nord, Illes, vull dir, una mica de tot arreu. La del gener serà l'onzena edició del cicle, que es repetirà cada divendres del 9 al 30 de gener. L'edició del Dakar 2015 comptarà de nou amb l'equip Epsilon, l'equip de David Oliveras, que l'any passat va ser interceptat a França amb 1.400 quilos de cocaïna en un dels seus camions. Tot i que aquesta causa judicial encara continua oberta, ja no hi ha cap membre de l'equip en presó preventiva. L'equip Epsilon competirà aquesta edició del Dakar, tot i la detenció l'any passat de dos pilots i del responsable de l'equip, David Oliveras, després que la policia francesa interceptés un dels seus camions amb 1.400 quilos de cocaïna, Epsilon serà present al rally d'aquest 2015. L'equip Epsilon en absoluto va tirar la toalla y prueba de ello es que hemos hecho un esfuerzo muy importante para seguir estando este año en la competición y, en cierta manera, y si se puede decir así, pues lavar el buen nombre de este equipo
que llevamos 28 años en competición. Aquest any, però, han reduït el número de camions, passant dels 14 de l'anterior edició als 5 actuals, 3 de competició i 2 d'assistència. A més, per evitar nous incidents, han reclamat més mesures de seguretat a l'organització del Dakar. Un control más estricto en cuanto a lo que es el cargaje de los vehículos y después también pues que pasen por un escáner y que la policía revise. Yo, desde luego, antes de que dejar el camión allí, yo quiero que incluso un notario pues levante acta de lo que hay en aquel momento en el camión cuando nosotros lo dejemos en el parque cerrado. Esta circunstancia no solamente la vamos a adaptar nosotros, sino también la mayoría de los equipos, porque claro, esto nos ha pasado a nosotros, pero es que le puede pasar. José Luis Criado confia també que la causa oberta contra els membres de l'equip per la droga interceptada en un dels seus camions acabarà amb un sobreseïment. Hemos tenido muchos problemas y aspectos jurídicos y procesales que hemos tenido que resolver. Se están resolviendo favorablemente, afortunadamente, puesto que las tres personas que en principio fueron detenidas ya están en casa, lógicamente también a la espera de que termine el periodo de instrucción y esperemos, valga la redundancia, que todo vaya bien y se sobresea este expediente. Aquesta edició del Dakar començarà el proper 4 de gener a Buenos Aires i finalitzarà 13 dies després a la mateixa ciutat, després de recórrer Argentina, Xile i Bolívia. Arribem ja a la recta final de l'informatiu, però abans d'acomiadar-nos fem una ullada a les notícies més destacades d'avui dijous, 18 de desembre. La Crida per Cardedeu acorda presentar-se a les eleccions municipals del proper mes de maig. L'agrupació, que inclou membres de Procés Constituent, Iniciativa per Catalunya Verds i la CUP, decidirà el mes de gener com concorre a les eleccions. Ràdio Televisió Cardedeu i l'Associació de Jubilats estrenen el documental sobre la Guerra Civil, un relat amb 26 testimonis que expliquen com van viure els fets al nostre poble, especialment els 3 dies de bombardejos que van deixar 8 morts al poble. 20 anys de Fira de Nadal i el Torró Artesà de Cardedeu. Aquest cap de setmana, les més de 170 paradetes repartides pel centre de la vila han acostat de nou l'esperit nadalenc a Cardedeu. L'equip Epsilon de Cardedeu tornarà a córrer el Rally Dakar aquest 2015 després de l'incident de l'any passat, que va tenir el director de l'equip. El cardedeuenc David Oliveres ha empresonat molts mesos, ja que la policia francesa va trobar droga al camió quan tornava del Perú. L'equip cardedeuenc reclama que millori la seguretat a la cursa. Informatiu, ara us deixem amb l'especial Fira de Nadal que hem preparat des de Ràdio Televisió de Cardedeu. Després podreu veure un capítol de batalletes dedicat als pastorets i als jocs escolars. Gràcies per la vostra atenció i fins aviat. Bona nit.